Un total de 475 alumnes de 9 centres educatius tortosins han digitalitzat més de 200 peces del patrimoni històric de la ciutat en el marc de les Jornades Europees de Patrimoni. Enguany, amb motiu de Tortosa Capital de la Cultura Catalana 2021, ha nascut aquest projecte participatiu, batejat sota el nom de Tortosa Desperta el Patrimoni en 3D, Descobreix, Digitalitza, Difon, i que té com a objectiu apropar el patrimoni cultural a joves mitjançant l'ús de les noves tecnologies. Penso que és un dels objectius de la Capital Cultura Catalana, apropar la cultura com ho hem fet quotidià, com ho hem fet dinàmic a la gent jove, i que penso que en aquest sentit l'activitat que estem portant a terme per mitjà de l'Agència Catalana de Patrimoni ha estat excel·lent i immillorable. Les Jornades Europees de Patrimoni no són tant unes jornades per conservar i protegir el patrimoni o per fer presentacions, sinó per difondre'l i per comunicar-lo i perquè arribi la gent. Estimar el patrimoni, conèixer el patrimoni, utilitzar el patrimoni, que el patrimoni és un instrument de vida col·lectiva i també, repeteixo, amb el tema econòmic, la cultura és un instrument poderosíssim de desenvolupament econòmic. Els elements capturats són objectes del Museu de Tortosa i de la Catedral de Santa Maria, així com espais dels Reials Col·legis. La mostra es podrà visitar des d'aquest divendres, dia 8 d'octubre, fins dimarts, dia 12 d'octubre, al mateix Museu de Tortosa. A l'espai també s'hi podran veure objectes digitalitzats professionalment, que formen part del Festival a Cel Obert, que ha dissenyat la instal·lació de l'exposició. En el marc de les jornades també s'organitzen sessions de digitalització els dies 8, 9 i 10 d'octubre al Museu i a la Catedral de Santa Maria. El projecte Tortosa Desperta el Patrimoni en 3D, Descobreix, Digitalitza, Difon, ha estat realitzat per l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa a través del Museu de Tortosa.